gràcies. Ara parlarà Cristina Santón, és regidora de Salut, Benestar i Drets Socials a l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat. És llicenciada en Periodisme per la Universitat Ramon Llull i s'ha dedicat professionalment sobretot a la comunicació corporativa. Forma part del govern municipal, com a no escrita, però forma part del govern municipal i per tant, doncs, endavant, com vulguis. Gràcies, Cristina, i gràcies sobretot a l'entitat per l'oportunitat de ser avui aquí per compartir les experiències que estem desenvolupant a l'Hospitalet i sobretot també per enriquir-nos del que s'està fent en altres municipis, compartir visions que al final acaben sent la mateixa. A l'Hospitalet sempre s'han treballat molt els drets socials, els drets de les persones, tant des de les polítiques públiques que hem anat desenvolupant els darrers anys, com des del propi teixit associatiu de la ciutat. Tenim unes associacions que en el còmput total són més de 600 i més de la meitat d'elles, aproximadament un 75% d'elles, treballen al tercer sector social o alguna de les seves vessants. Aquest mandat sí que ens vam plantejar, i ho vam fer, d'anar una passa més enllà. Us posaré un parell d'exemples. Un era notícia fa poques setmanes, i és que a la ciutat per fi hem escollit una síndica de greuges de l'Hospitalet i és doblement notícia pel fet que és el primer síndic de greuges de la ciutat i pel fet que el primer és una dona. L'altre exemple, en els darrers 2 anys hem signat 3 grans pactes de ciutat i 2 d'ells són de caire social. Un és el pacte de l'educació i l'altre és el pacte de la salut. Aquests, com molts d'altres reptes que hem pogut assolir, òbviament s'han pogut assolir perquè hi ha hagut una voluntat política d'iniciar aquest camí, però no s'hauria aconseguit, o no ho hauríem aconseguit com a ciutat, sense haver comptat amb la pròpia comunitat i la seva implicació. I s'han implicat molt i des de molts punts de vista, a vegades contradictoris, i que això ha enriquit el debat i finalment el resultat ha estat encara millor del que podia ser. Els reptes socials necessiten, per tant, de consens social i el que és fonamental per poder-los treballar és crear espais de diàleg i de treball entre l'administració i els propis veïns, veïnes i el teixit associatiu. Un d'aquests espais que ho vam crear el 2016 des del Servei de Salut de l'Ajuntament és el Salut LH. Un espai, són unes trobades trimestrals que dinamitzem i coordinem des del propi Servei de Salut, però la voluntat és que les entitats que hi participen, que són la trentena d'entitats que tenim a la ciutat que treballen en l'àmbit de la salut, farmàcies i professionals, entre d'altres agents de l'àmbit sanitari, puguin tenir una xarxa consolidada per intercanviar recursos, experiències, idees, iniciatives, problemàtiques, de tot. L'objectiu principal amb què vam posar-la en marxa era la de visibilitzar i fer difusió de les activitats i de les entitats que hi treballen, consolidar la xarxa i sobretot treballar de forma conjunta per anar cap endavant en el concepte i el model de ciutat saludable, treballar la salut comunitària. La darrera taula la vam presentar aquest dimecres i en Xavi Gol, que tenim, en Xavi ens va acompanyar i va presentar DMD i d'aquesta manera va integrar-se i ara ja DMD és una entitat més de la ciutat i ho celebrem. Fruit d'aquestes trobades, per exemple, va sorgir la necessitat que tenien les entitats que aquest treball en xarxa es visibilitzés i més enllà d'això que els agents sanitaris de la ciutat que treballen a la salut comunitària els tinguessin en compte. Llavors vam dissenyar una guia d'entitats, hem fet un model en paper i un altre model digital, els dos està present ja DMD, la vam presentar aquest dimecres en exclusiva i començarem ara la difusió a hospitals, farmàcies, metges de capçalera, a tot arreu, per poder sempre tenir aquest suport digital o en paper per adreçar una persona que li pot beneficiar al compartir la seva experiència o trobar aquell acompanyament en una entitat o fer-ne ús de les activitats, etc. Una mica encaminats cap a on anem, jo crec que a nivell de tota Catalunya, que és cap a la prescripció social, menys medicaments, que a vegades no en calen tants, i més contacte amb les persones. Al setembre de l'any passat, i arran d'una conversa amb una veïna, va sorgir la idea de proposar al ple portar la moció de DMD i portar-la a aprovació.
Com a govern, que treballem cada dia per dignificar la vida de les persones, vam defensar que la mort, ens agradi o no, en forma part i per tant ha de ser digna. Vam manifestar també que el principal fre per legislar i regular l'eutanàsia són les nostres pròpies creences religioses i vam convidar els diferents grups polítics a enlairar la mirada, perquè el que tenim molt clar és que quan un govern legisla pel conjunt de la societat, per aquells que l'han votat i pels que no, i ha de tenir en compte la pluralitat social i les necessitats del conjunt de la comunitat. Les creences i les voluntats personals no poden interferir en la llibertat de l'altre, que és el que està passant quan neguem aquesta llibertat a escollir com vol morir un. No podem obligar ningú a combregar amb unes creences religioses o unes altres, com no podem imposar a ningú com pot o no morir. Vam deixar clar que no hem de confondre la voluntat pròpia de si jo voldria l'eutanàsia o no amb la que vol la societat. El sociolingüista Lluís Sadací, al seu llibre de la mort humana, que és un recull d'uns seminaris que va fer sobre el tema de la mort, explica a la perfecció com el vincle més fort amb la mort és el de la pròpia comunitat. I d'aquí en podem deduir llavors que si aquesta està exigint el seu dret a escollir lliurement quan fer el pas i com fer-ho, de morir dignament i amb dignitat i per dignitat, els governs tenen la responsabilitat d'actualitzar les lleis, legislar i en aquest cas despenalitzar l'eutanàsia i regular-la. Fent-ho és la manera que es converteixen en garants de drets i de llibertats. I fent-ho podrem així decidir si volem o no, donat el moment, acabar amb el patiment a través de l'eutanàsia i posar fi a la nostra vida. La moció va ser aprovada per majoria absoluta i vam adoptar amb ella els següents compromisos. Per una banda, instar al Congrés dels Diputats a regular la despenalització de l'eutanàsia. En aquest sentit ho estem treballant. DMD Madrid està treballant amb el grup parlamentari socialista a Madrid una proposta per portar al Congrés dels Diputats i en aquest sentit hem facilitat des de l'Hospitalet, des del grup municipal del PSC, el contacte de DMD Catalunya per acabar de matisar alguns punts en què no acaba d'haver-hi un consens ampli. Un altre acord era instar el proper Parlament de Catalunya a simplificar el tràmit de documents de voluntats anticipades, que també ens resta pendent, com ens ha dit el company, que estigui tot una mica més normalitzat. A donar suport a la tramitació del document facilitant tota la informació a la ciutadania a través de la UAC, de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania. En aquest sentit estem treballant en el disseny d'uns tríptics que siguin clars, que siguin concisos, on s'expliqui què és aquest document, per què serveix i com tramitar-lo. Crec que contra més clar i senzill ho expliquem als nostres ciutadans, més fàcil serà que donin el pas de fer el seu document. Aquest tríptic el volem fer difusió tant des de l'Oficina d'Atenció Ciutadana com també des de les regidories de districte i des dels propis serveis territorials de benestar social. L'Hospitalet, més que per amplitud, per magnitud, perquè som molta població en un petit espai de 12 quilòmetres i mig quadrats, estem dividits també a nivell territorial de benestar social i cada territori disposa de la seva pròpia oficina i en aquest sentit volem que els professionals que hi treballen estiguin formats i informats. Facilitar als treballadors municipals la informació sobre els drets al final de la vida i aquest document no volem acotar únicament a benestar social i atenció ciutadana, sinó que estem preparant en un format mail perquè entenem que és la forma més ràpida i directa d'arribar a tots els treballadors municipals, des dels serveis finalistes que tenen les persones fins a una secretària d'Hisenda. Volem que tots tinguin aquesta informació sobre el document, sobre els drets al final de la vida i d'aquí una mica recollirem quin és el feedback, quina és la resposta d'aquests treballadors i llavors organitzarem una petita formació amb aquells que més interessats estiguin en rebre-la, però almenys que tota la informació la tinguin, la sàpiguen i posem a la seva disposició els nostres serveis i la pròpia entitat DMD les vies de coneixement que els necessitin o que vulguin. Per altra banda, ens vam comprometre també a donar suport a DMD Catalunya i a les seves activitats i en aquest sentit, el passat mes de gener, els vam acompanyar a una xerrada que feien a l'Hospital de Bellvitge amb els professionals d'ELA
per parlar d'aquesta temàtica i els vam donar suport a la jornada. Estem treballant també l'exposició que ens comentava l'alcaldessa de Figueres de la mort digna il·lustrada. Estem també mirant dates i espais per portar-la durant aquest 2018 a la ciutat, vinculada amb alguna de les activitats complementàries que ens fan parlar de la mort i sobretot reflexionar. Com hem comentat abans, DMD ja forma part de l'espai de salut a l'EAC i de la guia d'entitats. I a més, i aprofitant avui que tenim la presència del David González, comentar que el David vol, amb la producció de Cornelius Films, vol rodar un curt sobre la mort digna, sota el títol Dignitat, i que aquest curt es rodarà a l'Hospitalet, i això per nosaltres vol dir molt, perquè que es rodi a l'Hospitalet ens ajudarà, primer, a donar visibilitat al tema de l'eutanàsia. Però per altra banda, i no menys important, i en aquesta taula ja ho he sentit un parell de vegades, és a parlar de la mort. No en parlem, com no en parlàvem fa 20 anys del sexe. I hem aconseguit, amb els anys i en pedagogia, trencar el tabú del sexe. Doncs ens queda pendent trencar el tabú de la mort. Jo crec que és una necessitat social. Quan un fa una mica d'autoreflexió, i no cal aprofundir gaire, un se n'adona que no parlem de l'amor per por, però no por a la pròpia mort, sinó la por al dolor i al patiment previ que podem arribar a suportar, i és això el que ens frena. I un exemple és quan algun agosserat et pregunta i tu com t'agradaria morir? S'ha de ser agosserat ja, per preguntar-t'ho, però un context que hi ha confiança i t'ho pregunten, com t'agradaria morir? Jo crec que tots els que estem a la sala i tothom que podem preguntar-li diria el mateix. Jo, mira, que me'n vagi a dormir que no em desperti. Mira si és necessari afrontar el tabú i sobretot regular l'eutanàsia, per evitar-nos el fet de patir i tenir aquesta por. Meva àvia, m'agrada tenir l'oportunitat avui de poder parlar d'ella, meva àvia pobreta els seus darrers anys de vida, cada 6 mesos acabava hospitalitzada. Temes diversos, era molt gran. I la darrera vegada, un cop esgotades ja totes les solucions clíniques que ens plantejaven els metges, que ja va ser al cap d'uns dies, quan li vam dir que ja s'acabava el patir i que en uns minuts cederien i la deixarien descansar, va agafar forces d'enllà on no tenia, perquè portava dies sense parlar, va omplir-se de forces i va acomiadar-se a tots nosaltres, els que hi eren presents, i ens va regalar el seu darrer somriure. I ja, a cap d'unes hores va morir. I amb la mateixa pau que ella va morir, que estava tranquil·la, que estava sedada, que no patia, amb aquesta mateixa pau va ser la que ens va alimentar a nosaltres per donar-nos forces per encaixar la seva marxa, la seva pèrdua, i a la vegada ens va deixar amb una tranquil·litat que jo crec que és equiparable, era proporcional a la pau amb la que marxava. Llavors, per tancar, comentar que la meva opinió personal i del propi equip de govern i com la visió amb la que estem treballant i estem manifestant i transmetent a la ciutadania és que tots i totes tenim el dret a morir dignament i que també les nostres famílies tenen el dret a acomiadar-se de nosaltres sense l'angoixa del nostre carrer. Moltes gràcies.